Bon dia. Avui hem vengut fins al Museu d'Art Sacre de Mallorca per celebrar el Dia Internacional del Conservador Restaurador. Aquesta figura professional és la que se dedica a preservar i conservar tot el que és la col·lecció d'obres d'art que conté el Museu d'Art Sacre. En aquest cas, la col·lecció està formada per una gran varietat de peces, des de teixits, metalls, pintura sobre taula, pintura sobre tela, que necessiten cada una d'elles unes condicions molt concretes. La nostra feina és documentar aquestes peces, inventariar-les per controlar ben bé els seus moviments i demés, i finalment també decidir si necessiten restaurar o quines són les condicions més òptimes per poder-les exposar i també conservar en els dipòsits. Així, el conservador se dedica a controlar les condicions d'humitat i temperatura de les sales d'exposició i dels dipòsits i se dedica també a cercar sistemes expositius més òptims per a aquestes peces.